son preguntas de lluitador, son preguntes que des de els poders instaurats no se responen, però són preguntes que tenen resposta claríssima. Aquest que viatja a Latinoamèrica a donar lliçons de transicions pacífiques, que varen viatjar a Xile, i han viatjat a l'Argentina... De plegats, però... I alguna vegada també van per Venezuela i després en va saber a Colòmbia, no sé què van a fer a Colòmbia després, però bé, això és una altra història. Venen la fal·làcia que a Espanya s'ha fet una transició modèlica, sense cap víctima, pactada de manera amigable. I jo que vaig participar dins d'aquesta transició, a més com a agent actiu, a la pel·lícula heu vist que era jo el secretari general del Moviment Comunista de les Illes. Sí, era membre... A més d'això era el representant... Era membre de l'Assemblea Democràtica a les Illes Balears. És a dir, jo participava directament a les reunions amb el PSOE, amb els socialdemòcrates, amb algun de la dreta liberal, com el Miquel Durán, que va morir fa molt poquet, amb un altre que després va ser ministre del CD, ministre de Treball, que viu a Palma, Santiago Rodríguez de Miranda, amb en Fèlix Pons, en Sol del Partit Comunista, i tant d'altres. I a més viatjava a Madrid en representació de l'Assemblea Democràtica, quan ens reuníem a l'oposició democràtica de tot Espanya. Era realment trist, perquè hi havia unes reunions a Madrid unitàries on se feia un discurs democràtic d'abans real, però d'una altra banda de la nostra esquena, alguns dirigents polítics que ara són estimats de l'esquerra responsable, que dir nosaltres no, si no els altres, és que després van arribar les instruccions, tenien reunions pactades per a darrere, negociant coses que mai, mai se vos comptarà, mai, sinó gràcies a historiadors i persones que investiguen, com és aquí, aquí tenim un exemple clar, sinó per a aquestes persones, aquesta història no se compta mai, i un dia sortirà de bon de veres, quina és la història de la nostra monarquia, que encara no s'ha comptat, i algun dia se comptarà que el cop d'estat d'en Tejero, que aparentment se va aturar, és mentida. Se va muntar la pel·lícula que se detenia i s'aturava. El que no se vos ha comptat és que els objectius polítics del cop d'estat del 81 no se vos han explicat, però sí s'han